Aquesta exposició a la Biblioteca de l'Institut Joan Brossa és una mostra de la feina feta durant el curs pels alumnes de quart d'ESO. Han participat en un projecte multidisciplinari centrat en el poeta que dona nom al centre. En ser un artista polifacètic ha servit per treballar la seva obra des de diferents assignatures. Com que el senyor Brossa era molt multidisciplinar, ha estat molt fàcil agafar cadascú la seva àrea, per dir-ho d'alguna manera, i desenvolupar-la moltíssim, fins on ha pogut o ha volgut. La mostra, que també ha sortit del centre i s'ha pogut veure a la Biblioteca Guinardó Mercè Rodoreda, s'anomena 100% Brossa i permet veure la interpretació que fan els alumnes del poeta. També incentiva a la participació dels espectadors que poden titular cada obra. A més, inclou els cartells promocionals que han fet els mateixos estudiants. Ha ajudat molt a conèixer sobretot els seus poemes visuals, ja que amb poca imatge i lletres podia explicar moltes coses i sobretot conèixer la història que és de la ciutat de Barcelona i també la cultura catalana. Després d'aquest treball m'he donat compte realment que m'agrada la part artística i gràcies a això faré el batxillerat artístic. I és que aquest no ha estat un curs qualsevol a l'Institut Joan Brossa. Tot el centre ha estat més o menys implicat en la commemoració del centenari del naixement del poeta. Els alumnes de segon, per exemple, han preparat aquesta performance recuperant la lletra A gegant característica del poema visual transitable en 3 parts, el més representatiu de l'artista. I com que aquest any estem... Una performance prussiana,